Hola a tothom. Quan érem petitets, nosaltres jugàvem a xapes. Què fèiem? Doncs teníem una xapa com aquesta, sí? de Coca-Cola, de refrescos, és igual, ens els donaven al bar. I aquí dins posàvem la cara d'un ciclista. I aleshores dissenyàvem un circuit, sí? I pel circuit anàvem fent curses de xapes. Tot s'hi valia. Li podíem tirar del costat per fer-lo fora, podíem donar-li per sota perquè la xapa saltés i passés per damunt. Ens ho passàvem la mar de bé amb les xapes. Com ara estem a casa tancadets, us faig una proposta. Per què no intenteu dissenyar un joc? Per què no intenteu crear un joc? Vosaltres escriviu el reglament, expliqueu qui juga, qui pot jugar, com s'ha de jugar, quines són les normes, quins són els temps, si ha de necessitar quin material, si fareu un tauler o no. Mireu, tan divertit de vegades és jugar com dissenyar el joc. I tant de l'una cosa com de l'altra se n'aprèn un munt. Per tant, us animo a que us ho passeu bé dissenyant el vostre propi joc i gaudiu tant d'una coseta tan insignificant com és un tap d'ampolla com ens divertíem nosaltres quan érem petits. Gaudiu!